Bona tarda, sigueu benvinguts, benvingudes un dia més al Cafeïna, que és el que farem durant la propera estona que estarem compartint. Parlarem amb Lorena Metaute, avui serà el primer dia que compartirem sense l'Ermengol, ara us explicarem per què. Tindrem a la Montse Parra, regidora de Cultura, i a Rafael Ferreruela, el president de la Fundació Ferreruela a Sant Feliu, perquè ens presentaran una nova edició de Tasta a l'Òpera. La Jessica Sereño ens explicarà quins són els vestits de núvia que més es porten en aquesta primavera-estiu. En Josep Mayol ens ajudarà a mirar el cel i veure què és el que podem trobar. I anirem a pentinar-nos a la perruqueria Matacampanya. Això és més o menys una petita pincellada del que farem aquesta tarda. Lorena Metaute, què tal? Molt bones, molt bé. Avui iniciem un fi de temporada, almenys fins l'estiu, sense l'Ermengol. Fins l'estiu, quin dia parlem? Sí, a veure, quan és l'estiu? El problema és que està que clar, que segons l'escala és diferent. Segons l'escala? L'escala és diferent. Per tu, com és l'estiu al juliol? Per mi comença l'estiu, sí. El juliol perquè marxes de vacances. Sí. Per tant, fins al juliol. Què passa? Que l'Ermengol està ja retirat al seu racó espiritual. Està de retiro espiritual, sí. I llavors això vol dir que l'Ermengol a partir d'avui mateix ja no compartirà amb nosaltres. I ja és estiu. Ja, però amb ell ja és estiu. Sí. Vull dir, a tu serà el juliol i jo fins a l'agost. I què faràs sense l'Ermengol i sense mi? Trobar-vos a faltar. Tothom és substituïble per això. No, però sí. Ja saps que cadascú té el seu tic, Tots som... Tots som imprescindibles, però també som necessaris. I jo trobo que a la nostra vida, vull dir, tu jugues el teu paper, l'Ermengol el seu... Acabo de dinar, Mariví, i l'estómac... O sigui, la sang la tinc a l'estómac. Aquí ara massa dur per aquesta reflexió. D'acord, que jo us trobaré a faltar, ja sigui el juliol, sigui l'agost... Vale, el que passa és que l'Ermengol, ara que encara estem tu i jo, podria fer algun vídeo, ell... Sí. Ara que hem aconseguit que l'Ermengol tingui un telèfon d'aquestos que fas moltes coses, perquè ell abans, fa un any enrere, solament tenia un telèfon que penjava i despenjava. Ara no, ara té més funcions. Exacte. Ens podria fer un vídeo i ens podria enviar. Sí, ja li direm. A veure si ho aconseguim. A veure si... Escolta'm una pregunta. Què he de fer per tenir jo també una joia d'aquestes? D'aquestes que tinc jo aquí al coll? Sí, que no t'ofegui, però la tens al coll. No, la tinc aquí. A més, és la forma, com veieu, de la seu vella. Claro. Anna a la joieria Ayala. Amb il·lusió que fa. A on? Joieria Ayala. Vale, molt bé. Me l'han fet arribar, perquè me la fica al programa. Ah, jo també surto els dimarts al programa. Si vols, jo la tornaré d'aquí. Ets voluntària. Mira, no porto mai res. Pues mira, la tornaré a deixar aquí i després te la poses tu on vulguis. Perfecte, doncs mira, aquí fem una crida. Però és bonica la seu vella. Sí, la veritat és que queda molt bé. Jo me'n recordo quan anava a Barcelona a estudiar i tornava, quan veia la seu vella i ja era allò de ja estic a casa. És veritat, però aquesta sensació em sembla que ho tenim tots, Quan marxem i veiem la seu vella és com si ens abracés, no? Sí. Que dius, va, vinga, que ja estàs, no? Encara que estiguis a 3 o 4 quilòmetres, ja estàs a casa. Tens el picat i dius, estic a casa. Sí, és cert. Ai, Lorena, que bé. Què ens portes avui? Perquè, clar, la sessió continuarà igual, els vídeos de l'Ermengol aniran arribant, ara això sí, una mica més... Està com a més... Es nota que està en plan espiritual i meditatiu. Sí, ell ja escull vídeos ja més pausats, més relaxats, que donen la sensació de llibertat. Exacte. Després ho veiem, veurem el que ens ha enviat. Però tu et portaràs, com sempre, les notícies més divertides, picares... Bueno, les millors notícies portarem, com sempre, sí. Mira, per exemple, aquesta. Comencem perquè una marca d'assegurances, de conducció, o sigui, de seguros de cotxe, diguéssim, i de vehicles, ara dic cotxes, clar, vehicles en general, ha fet una enquesta per saber quina relació hi ha entre la teva professió i el bon o mal conductor que ets. Llavors, a partir d'aquí... No em diguis. Sí, també puntue. O sigui, a part, saps? Allò de, a part de si ets dona o home, quant d'anys tens, si has tingut algun accident, doncs a part també tindran en compte de què treballes. Per exemple, han fet un rànquing, no? I diuen que així en termes generals, no? Aquelles professions que impliquen una multitasca, és a dir, agafes el telèfon, baixes a baix, fas el fotocopi, jo què sé, dir-ho una tasca. Doncs mira, a veure, si agafes el telèfon i puges i baixes escales, per exemple, qualsevol administrativa. Són tres, pujar i baixar escales. I ja són tres tasques. Doncs bueno, totes aquestes, com que representa que comporten més estrès que unes altres, doncs és una
pitjor conducció que no una altra professió que no impliqui multitasca. Tots els administratius i administratives. Bueno, us dic, mira, us puc dir, per exemple, el rànquing. Els que pitjor condueixen són els advocats i els jutges. Mira, li preguntarem al Ramon Arnau, va, vinga, que ho comencem. A veure què tal, bueno, ja entraràs malament, eh? Dic, què té tu? Condueixes fatal, no, Ramon? I pues sí. Encara que jo habitualment el Ramon sempre el veig que camina molt. A ell li agrada molt, al Ramon Arnau li agrada molt caminar. Pues el moment d'enquesta solament és per conducció, eh? Doncs, bueno, com que ja ho estem veient aquí, els professionals financers, funcionaris, cambrers, empresaris, perruquers, caninos... Això m'agrada, això. Això és que deu ser un estrès voler pentinar amb un ésser viu que no pare de mores ni atén a raons, clar. A no ser que sigui d'aquestos que pots hipnotitzar-los, no? Màrqueting i publicitat, que jo crec que hauria d'estar més a dalt, no? Perquè aquestos ja molt estrès... Perruquers, ja no és humat. A la Desi, a la Paquita. Sí. Bueno, clar, és que entre el secador, ara pentina, sí. Bueno, no ho sé. Entrenadors i infermeres, no? Així, de qualsevol disciplina? Sí, en principi sí, ho fiquen així. De totes maneres, el text i diuen que són els esportistes, per exemple, i les dones de fer feina i les dones que treballen a casa, diguéssim, són els que menys accidents i millor condueixen. Les dones que estan a casa, diguéssim, que es queden a casa, diuen que és perquè porten normalment els nens i són molt més prudents. Si ja les dones diuen que són més prudents, doncs i ara aquí hi ha un munt de gent que pensa, és tòpic, bueno, ho diuen, doncs clar, pues que al portar nens, doncs diuen que van més a poc a poc i més conscientment. I els esportistes, per què condueixen millor? No sé, perquè han soltat adrenalina i van relaxats i tranquils. En canvi, si surts de la feina i allò vas ja estressat, doncs pues, fatal. Què te sembla? Que quan estem al volant ens surten moltes paraulotes, eh? Que sí, surt lo bueno, paraulotes no és necessari, no? O sigui, depèn, no? Però ara surt... És cert o no? Som uns animals. Transformem una mica davant de... Sí, jo crec que moltes vegades l'estrès el tinc postconducció. A més, si te n'adones moltes vegades és... Tens una actitud quan ets peató i una altra quan ets conductor. Per exemple, amb un pas de vianants. Venga. Quan ets conductor, mai te'n recordes que hi ha passos de vianants. Moltes vegades... Així vas passa. Per la vida, tu? No, jo intento parar-me, perquè habitualment jo sempre vaig caminant. Però, si ets un peató, sempre te'n recordes què passa, que no paren. Vine a Pardinyes un dia. Ja veuràs quina... Jo crec que deu ser un mal generalitzat, eh? Però de totes maneres crec que quan s'oblida més la gent de que hi ha peatons... És els dies de pluja que ara estem, o sigui, al tanto. Home, si hi ha un tall d'aigua a la voreta molt pegat, i hi ha gent que s'està allí esperant el semàfor, no espera per dutxar-se. Claro, és que dius, home, no, i és que hi ha gent que passa allò. No hi ha cura en aquest sentit, eh? Però fa una miqueta de ràbia, perquè a més passes per carrers o carrerons que són una mica estrets, que les voreres són molt estretes, tu vas allà amb el teu paraigua intentant no mullar-te i de sobte passa un cotxe, vius, xof, vinga. Mira. Sí, sorpresa, sí, sí. I refredat al cantó. Exacte, sí, ara també estem. Doncs sí, doncs a part amb això, vols que te'n digui una altra de notícia? Aquesta és molt curiosa. Doncs anem fins a la Puebla de Vallverde, una Terol, doncs aquí, per avisar, és un poble, diguem, d'uns 500 habitants, i perquè evitar els robatoris, diguéssim, sí. Aquests de per descuido, allò de... Mira cap allí, pum, i te robo algo, no? Això seria descuido. Doncs per evitar-ho, cada vegada que el conserge, diguem, de l'Ajuntament veu una persona estranya o sospitosa, posa la cançó del Manolo Escobar, de Mi carro me lo robaron, per a que la gent gran, sobretot, digui... Que bo. Què passa aquí? La banda sonora del pueblo. Sí, llavors al principi, quan van començar a ficar la cançó i tal, doncs el conserge deia portes tancades, ulls oberts. Ell deia, no? Llavors, clinc, mi carro, me lo robaron, doncs feien així. Ara ja no cal la frase perquè ja tothom està ensinistrat i sap que quan soni això, uns, estan molt organitzats els veïns, perquè uns se'n van cap a casa, tanquen portes i allò en plan se senten i miren a veure que no els hi falti res, i els altres se'n van cap a la pastisseria, d'altres se'n van cap al supermercat per evitar que els comercials i la gent que està allà no es quedi sola tampoc al comerç, perquè t'ho imagina't, guarda'm això que ara vinc, cap a casa. Clar, però ara jo estic pensant en l'ESGAE, que deu estar ficant-se ja directament anant a aquest poble per anar a cobrar-te cada vegada que soni la cançó.
però és que ho desconec, preguntaria al Ramon també, perquè ho desconec si és cada vegada que soni la cançó o els ajuntaments ja paguen un tant, no? Per lo de les festes majors i tot això, no ho sé. Ja li preguntaré al Ramon, demano bé, Ramona, llàstima, però li faig...